Hola, em dic Daniel Gavarró i et vull presentar el curs de creixement personal i despertar espiritual Aula Interior. Mira, el propòsit d'Aula Interior és un propòsit triple. Per una banda, aprendre a ser feliç. Per una altra, aprendre a estimar. I finalment, aprendre a mantenir una pau interior invulnerable al marge del que ens passi fora. Perquè de què serviria la nostra vida si no fóssim feliços, si fóssim incapaços d'estimar, o si les coses externes marquéssim el que nosaltres vivim dintre? Doncs aquest és el curs d'Aula Interior. Aquest curs busca conquerir aquests tres propòsits. O dit d'una altra manera, el curs Aula Interior el que busca és que descobreixis quina és la teva essència, qui ets tu, i t'expressis, al marge del que passi, al marge de quina sigui la realitat. Que no esperis que els altres et donguin amor, que no esperis que els altres et donguin comprensió, que no esperis que els altres canviïn el món per tu, que tu siguis acció, que tu siguis intel·ligència, que tu siguis amor en acció. Aquest és un curs que fa molts anys que l'imparteixo, en aquest moment hi ha moltes més de 1.000 persones que ja l'han cursat, jo crec que aquesta és una garantia d'aquest curs. Jo crec que molts de vosaltres també a la millor heu llegit llibres meus o m'heu sentit a la ràdio o a la televisió. Ara, per exemple, a TV3 faran un programa que es diu L'ofici de viure, en el qual participo, si no m'equivoco, en 3 dels 12 episodis. Així que jo crec que si tu ets una persona que estàs interessada en aquest tema i busques un curs seriós, jo crec que Aula Interior pot ser una molt bona opció per tu. Però si et sembla, a mi m'agradaria a continuació explicar-te quins són els continguts que tractem al llarg del curs. Et sembla bé? Doncs mira, els continguts fonamentals del curs jo crec que els podríem dividir en 3 grans blocs. Hi ha tota una part del curs que el que ens dediquem bàsicament és a observar-nos a nosaltres des d'un espai sense judici, des d'un espai d'acceptació, des d'un espai neutre, un espai amorós. És a dir, que hi ha una part, la primera part del curs, en què conquerim aquest espai d'observació neutra, observació amorosa, i després hi ha tota una altra part que dura molt de temps en el qual nosaltres ens anem observant. Ens anem observant sense adjudicar-nos, simplement per observar quins són els mecanismes, quins són els automatismes, quines són les coses de les que sovint no me n'adono, per això necessito observar-les, i que en realitat estan marcant la meva vida, m'estan posant en una presó. I aquesta és la primera feina que fem. I un cop que nosaltres hem fet aquest mapa de la meva presó, llavors busquem una forma de com nosaltres podem trencar, com nosaltres podem sortir d'aquesta presó. I aquí sí que proposo tota una sèrie d'accions, una sèrie d'activitats, una sèrie d'actituds que són diferents per cada persona ha d'escollir les seves i que d'alguna forma ens porten a sortir d'aquesta presó. Jo remarco una idea fonamental i bàsica. Si nosaltres no hem observat quins són els nostres mecanismes, si nosaltres no hem fet un mapa de quin és el nostre laberint, de quina és la nostra presó, no podrem sortir d'ella. Per això, aquesta primera part d'observació i adonar-nos de que jo no sóc tan lliure, de que sóc mecànic, de que repeteixo coses i de que he de buscar una solució, una sortida i després, un cop hagin fet el mapa, poder dissenyar aquesta sortida, aquesta part és fonamental i és la primera part del curs. Després ve una segona part del curs en la qual nosaltres enfortim els nostres 3 centres. Jo sempre parlo de que tenim 3 centres, el centre intel·lectual, el centre emocional i el centre de l'acció, el centre energètic. Molt bé, doncs ens dediquem bàsicament a adonar-nos de quina ràbia pel centre energètic, adonar-nos de quines coses tenim encara a mig digerir, quines coses tenim encara clavades per poder-les deixar anar i poder tornar a conquerir la nostra capacitat de fer, la nostra energia, de forma que puguem actuar lliurement. No que actuem a partir de la ràbia, a partir de l'odi, a partir de l'automatisme, sinó que actuem lliurement. I aquesta seria la primera, no? Seria una primera part d'aquest segon bloc.
La segona part d'aquest segon bloc, que estem enfortint aquests tres centres, seria posar enfortir el centre emocional. I en aquest treball ens n'adonem que, mira, tu no pots decidir que la gent t'estimi, o la gent t'estima o no, però això no depèn de tu, depèn dels altres. L'única cosa que depèn de tu és que tu estimis, que tu puguis convocar, apretar un botó i que s'encengui el teu amor quan tu vulguis. Perquè si a la teva vida tu estimes, tota la teva vida està plena d'amor. En canvi, hi ha molta gent que està pidolant tot el dia, demanant, per favor, estima'm, estima'm, estima'm. I el que nosaltres volem és que tu descobreixis que tu ets capacitat d'estimar. I que tu descobreixis que l'amor a la teva vida el poses tu. I aquest és el segon bloc important, la segona àrea important, el segon tema important d'aquesta segona part del curs. És a dir, mentre la primera era l'observació, en aquesta segona estem potenciant els tres centres, l'energètic, l'emocional, que l'acabo d'explicar, i després dedicarem tot un mes a potenciar el centre intel·lectual, perquè dediquem un mes a l'energètic, un mes a l'emocional i un mes a l'intel·lectual. I a l'intel·lectual dediquem un mes, primer, a no deixar-nos dominar per les idees socials, és a dir, a tenir la nostra pròpia capacitat i el nostre propi criteri, i a descobrir gran part de les mentides socials i a posar una mena d'antena per adonar-nos que moltes vegades jo no penso, sinó que sóc pensat. I aquesta és una feina que fem d'aquest centre. Però una altra feina que fem d'aquest centre, del centre intel·lectual, és adonar-nos que nosaltres tenim la capacitat de dominar el propi pensament, és a dir, de dominar la pròpia ment, de governar, diria jo, la pròpia ment. I governar la pròpia ment significa aprendre a pensar voluntàriament, de forma positiva, és a dir, que sigui una ajuda per la meva vida, i de forma sostinguda, és a dir, que la meva vida, la meva ment, hi hagi aquells pensaments que jo vull, que m'ajuden, i de forma sostinguda. I aquest és el segon bloc del curs. Aquest bloc en el que hem enfortit el centre intel·lectual, l'emocional i l'energètic. I finalment queda un tercer bloc del curs que dura l'últim mes. I és un bloc en el que ens plantegem aprofundir en la espiritualitat. Jo vull recordar-vos que des del meu punt de vista, espiritualitat és qualsevol cosa que em porta a la meva essència. Així doncs, aquest curs i fins i tot aquesta sessió d'espiritualitat la pot fer tothom. La pot fer una persona que sigui catòlica, una persona que sigui budista, una persona que sigui protestant, una persona que sigui atea, que sigui agnòstica, que sigui musulmana, perquè en el fons el que nosaltres fem és buscar camins per trobar la nostra pròpia essència. I això és el que fem en l'últim mes, és descobrir camins perquè jo descobreixi que no sóc aquest cos. Mireu, aquest cos va canviant. I no el sóc, no el sóc. Ja fa 20 anys aquest cos era ben diferent i jo continuo sent jo. Pues aquest descobrir-me a mi per poder-me expressar, això es fa amb molta, molta, molta intensitat a l'última part del curs. Si us fixeu, aquest curs en realitat té una etapa en la qual nosaltres posem les bases per unes bases sòlides, per una personalitat que és sòlida, i només a sobre d'aquesta personalitat després treballem els aspectes espirituals. Ho dic perquè si jo no sóc una persona equilibrada, en realitat la espiritualitat la faré servir per fugir, no per viure. Primer de poder viure com una persona adulta, equilibrada, que l'exterior no em mani, i després descobrir que més enllà de la realitat que toco i veig, hi ha moltes més coses i obrir-me a ella. Molt bé, doncs jo crec que us heu fet una mica una idea de l'estructura d'aquest curs. Tot i així, jo us voldria dir que aquest és un curs llarg. És un curs de 9 mesos. Comença l'octubre i acaba el juny. I per què? Preguntareu-hi per què. Home, perquè si fem un curs curt, no aconseguim que això ho convertim en una segona feina. És aquest el motiu. Jo he observat moltes vegades que hi ha gent que fa cursos curts, que sembla que són moltes coses, però que en realitat són focs d'encenaris. Es cremen ràpidament i després no queda substància. En canvi, he observat que quan fem un treball de llarg termini, un curs de 9 mesos, tot allò que anem construint és sòlid i llavors va creixent. Mireu, si us sembla, ara a mi m'agradaria explicar-vos 3 o 4 coses tècniques i algunes garanties d'aquest curs d'aula interior. Us sembla? Doncs mireu,
mireu, els aspectes tècnics són molt senzills. Mireu, aquest curs es pot fer a Lleida, encara que aquest any les places a Lleida ja estan tancades, perquè ja tenim un grup de 90 persones i no volem més de 90 persones en aquella sala. Encara queden places a Barcelona i a Madrid, no moltes, però queden, i també queden places al curs online. Llavors, la forma d'inscriure's és molt fàcil. Un va a aulainterior.com o aulainterior.cat i allà un veu, escull el curs que vol i s'inscriu amb un formulari i ja està, i la cosa és tan senzilla com aquesta. A vegades hi ha gent que diu, ostres, jo voldria fer-ho a Lleida i ara està ple. Bueno, doncs apunta't per la llista pel curs de l'any que ve, perquè normalment sempre hi ha llista d'espera i llavors més val que t'apuntis ara i així l'any que ve ja tens plaça a Lleida. A Lleida. Si quan arribes a Barcelona també està ple, doncs t'hauràs de fer el mateix o apuntar-te a l'online o a Madrid, en cas que hi hagi places a Madrid. Molt bé, per tant, hi ha diferents opcions de diferents ciutats on pots fer el curs. A tots els llocs, el curs comença a les 11 i acaba a les 7 de la tarda. Jo us demano que aneu a la pàgina, si us hi apunteu, aneu a la pàgina aulainterior.com i mireu quin és el calendari per reservar les dates a la vostra agenda. Si resulta que dius, ostres, aquesta data és l'única data que jo no puc venir en tot el curs, jo què sé, soc del grup de Barcelona, o saps què? Pots anar a Madrid, o saps què? Pots anar al grup de Lleida, o si ets del grup de dissabtes de Barcelona, pots passar-te al grup de diumenges. Vale? Això a nivell tècnic és molt fàcil. Ah, sí, a nivell tècnic, preu. Mireu, aquest curs té una quota mensual de 60 euros, però qualsevol persona que vulgui pot tenir beca. És que això és... Ja sé com explicar-ho. Mireu, el que s'ofereix amb aquest curs, com en qualsevol curs d'autoconeixement, és tan valuós que simplement no té preu. Ara bé, una cosa és que una cosa no tingui preu i l'altra cosa és que et diguin que val 400 euros o 500 euros al mes. Explico, això em sembla una estafa. I prova una altra cosa, també. Hi ha gent que voldria fer el curs i per ells 60 euros al mes és molt. Doncs no passa absolutament res, perquè cap persona serà discriminada per motius econòmics. És a dir, l'únic que has de fer és, ja ho veuràs, que al full d'inscripció hi ha a la pàgina web de l'interior, a l'interior.com o .cat, on tu vulguis, veus que hi ha un lloc que posa demanar beca. Cliques i demanes beca. No et demanem res, jo treballo amb la confiança. Si no podem confiar entre nosaltres, ostres, quin desastre, no? Per tant, si tu em dius, mira, jo necessito beca, doncs te la donarem automàticament. Dius, mira, jo puc pagar 10 euros al mes. Perfecte. 20 euros al mes, perfecte. Però jo vull que tu paguis, per un motiu molt simple. Perquè si pagues, no estàs en deute amb mi. S'ha acabat. Tu ets lliure. I això jo crec que és una cosa que val molt la pena tenir present, perquè és una garantia. No t'estaré trucant d'aquí 3 anys. Vas fer un curs i encara no me l'has pagat, em deus diners... No m'agrada que la gent s'endeuti. No, ho trobo molt lleig. I si et sembla, ara passo unes poques garanties. Mireu, la primera garantia és que jo només parlo de coses que he viscut en primera persona. Per tant, tot el que em pregunteu sobre el que explico, us he contestat. Ja està. És a dir, no explico coses que he llegit, no explico coses que m'han dit, explico coses que he viscut. I aquesta és la primera garantia fonamental. Perquè avui dia hi ha un supermercat espiritual molt gran de gent que explica coses que simplement he llegit, però que en realitat no les viu, i això es nota. La segona cosa és aquesta que us deia de les mensualitats. El diner no és obstacle. I a més, es paga mes a mes. Ja veureu que us demanaran el número de compte corrent perquè us passin el rebut. I això és molt més fàcil, perquè com que són moltes persones que estan fent el curs, és molt més fàcil per la persona que porta l'administració del curs, que no sóc jo no porto els temes administratius i tècnics, doncs enviar-vos un rebut un cop al mes i llavors el tema me'l trec jo del cap i vosaltres us el tregueu del cap. Però, i això ho remarco, es paga mes a mes. I això us dona llibertat, perquè si no t'agrada el deixes. En canvi, si et cobres tot l'any sencer, o tot el semestre, o per trimestres, tindries la mitja obligació de continuar perquè ho has pagat. No. Si continues és perquè vols, és perquè t'agrada. D'acord? I aquesta és una altra garantia. Una altra garantia també és que jo explico què és el que farem a cada un dels mesos. És a dir, quan comença el curs, explico, mireu, a l'octubre fem això, al novembre fem això, al desembre fem això, i tu pots anar comprovant que això es va complir. Per què et serveix això? No? Perquè si jo t'estic dient que estem anant en una direcció determinada i tu veus que realment anem en aquella direcció, doncs continues el curs. Si tu veus que jo no estic complint, no t'estic ensenyant el que tu havies d'aprendre, doncs tens la
tens l'oportunitat de deixar-ho. Per això és una garantia. I per això em preocupen molt els cursos de creixement personal i despertar espiritual, on la gent, les persones que fan de mestre, que fan de profe, no expliquen el procés que seguiran. Perquè això és una manca de capacitat de control, diria, d'avaluació, de llibertat per part de l'alumne. Però bueno, hablo interior, jo això ho tinc molt clar i per tant procuro fer-ho, no? Una altra garantia, sí, és que les miro aquí perquè les tinc escrites, una altra garantia és que tot el que explico no és teòric, sinó que és pràctic, són eines concretes que tu apliques a la teva vida. I encara que durant els 5 primers mesos jo demanaré que observis la teva vida i no toquis res, et limitis a fer el mapa i a observar on són les teves presons i et donaré eines per observar, tu veuràs que encara que, i fins i tot els 5 primers mesos, que en teoria et diré que no facis res, veuràs com la teva vida es transforma. Veuràs perquè cada vegada tindràs unes eines concretes, pràctiques, per mirar, per gestionar les teves emocions, per relacionar-te amb els altres, per relacionar-te amb tu mateix, i són eines concretes, no són temes de fe. Són coses que ajuden. I moltes vegades la gent diu, estic pasmat perquè he reaccionat molt diferent de com reacciono sempre. I ho he fet de natural, sense adonar-me'n. Per tant, aquesta és una altra garantia. Coses concretes. Experimentació. No fer. No creure en coses perquè jo les digui, sinó en experimentar-les. I hi ha alguna altra... Ah, sí, l'última és que... Bueno, l'última és que jo procuro que amb els meus alumnes no hi hagi independències. I a mi per això és molt important. Molt important. Per això jo també treballo com a director d'una editorial i faig els cursos perquè em dona la gana, perquè m'agraden. Llavors, d'aquesta manera, jo no depenc econòmicament de ningú. I això significa que puc explicar el que vull, que sóc lliure. I això és una altra garantia, jo crec, és una garantia molt gran de la meva didàctica, però tu, com a alumne, que rebràs allò que a mi em sembla que és el millor, el més pràctic i el més fonamental. I sí, jo procuro no generar dependències entre nosaltres. I per això remarco una última cosa, i jo crec que amb això acabaré. I és que aquest curs és un curs i et dona eines i continguts, no és teràpia. Mireu, la diferència està molt clara. Imagina't que tu vols fer la instal·lació elèctrica de casa teva. Pues una teràpia seria que vingués l'electricista i t'ho fes. Tu no saps com, però al final tens llum. Perfecte. Però com et canvis de casa, com s'espatlli una altra vegada l'electricitat, pues hauràs de tornar a cridar l'electricista. Un curs és un altre concepte. Un curs és, mireu, per fer una instal·lació elèctrica es fa d'aquesta manera, d'aquesta altra, aquí teniu els materials, però si voleu podeu posar aquests altres, però jo us aconsello aquests, per aquest motiu, per aquest altre, i es munta d'aquesta manera, i a poc cada mes anem donant instruccions sobre com es munta la instal·lació elèctrica de casa teva i al final la tens muntada. La tens muntada i saps com es munta. Així doncs, al final del mes, o al final del curs, perdó, tu ets lliure i no depens de mi, tens la informació. I si vols, seguim curs, seguim junts i fem coses i aprofundim. Sí, sens dubte, però no cal, no cal. Així que, si vols, ens veiem a Aula Interior.